tardes. Abans de començar el plenari, volíem que constés amb acta la carta de reconeixement que van dirigir a la família Pons Mascaró per l'homenatge que van rebre, per la distinció que van rebre de Ramon Llull, i ens agradaria que constés en acta i que tota la corporació doni el seu assentiment. La carta que se li va entregar va ser la següent. Benvolguda família Pons Mascaró, com a alcaldessa d'Aló, us vull donar la més entusiasta i sentida enhorabona pel fet que el vostre espòs i pare, Bernat Pons Casals, rebrà avui a títol pòstum el reconeixement que sense cap mena de discussió mereix la seva trajectòria com a empresari, però també com a persona implicada en els moviments associatius del poble d'Aló. Ens hem alegrat i molt d'aquesta decisió que li atorgarà un dels títols honorífics que concedeix el govern en commemorar la Diada de les Illes Balears. Les circumstàncies han volgut que enguany aquest guardó, que du el nom del beat Ramon Llull, vingui a coincidir justament amb un any farcit d'actes que enalteixen el personatge irrepetible, el literat, gran filòsof, místic enigmàtic, teòleg i missioner en els camins del món en el 700 aniversari de la seva mort. Salvant les distàncies temporals i terrenals, el vostre pare i espòs, que ens va deixar sobtadament, quasi bé sense preavís, ha estat també persona de les que deixen rastre en el seu pas per la vida. Em puc referir a la seva immensa projecció com a empresari agosarat i audaç que ha estat capaç d'estimular projectes d'equip per assolir fites absolutament meritòries, com és fer créixer una indústria, mantenir i incrementar la fabricació de productes certament atípics a la nostra illa i aconseguir comercialitzar aquestes produccions en un gran nombre de països del món, arribant fins i tot a les nostres antípodes. El que hi ha darrere d'aquestes quatre reis és creació de riquesa i benestar per a la seva població d'origen, prou bé que ho coneixeu i tanmateix igualment s'ha de destacar amb orgull i gratitud. Podria continuar per situar també el vostre pare i espòs entre les persones implicades en els moviments associatius, esportius, recreatius i empresarials que cerquen i persegueixen amb fruïció fer feina per la col·lectivitat, persones que certament aporten prosperitat al conjunt dels ciutadans. Afortunadament, sabeu que el municipi d'Aló ha tingut nombrosos exemples d'homes i dones emprenedors que mai es separen de l'arrel que es va projectar cap a formes de vida segurament més confortables de les que havien assolit els nostres avantpassats en qualsevol dels àmbits on van destacar. Teniu present que sense cap mena de dubte ens satisfà enormement que el nostre estimat Bernat entri a formar part d'aquest quadre d'honor on no sempre tenen cabuda totes les persones de bonhòmia, bon talent, generositat i grandesa que n'ell distingim, valors que han de precedir per damunt de tot i com a la millor lliçó que ens va donar tot aquest reconeixement. M'agradaria que féssiu extensiva la felicitació de l'Ajuntament a les persones que es poden sentir partícips d'aquest guardó, a tots els que donen continuïtat i velen per el camí traçat transcorri sense sempre cap als objectius de concòrdia que van inspirar la feina d'en Bernat perquè sabem que ell és així com ell li agradaria. Rebeu tots una abraçada emocionada. Que l'acte d'aquest plenari li transmetrà la datació de tot l'Ajuntament. D'acord? Bé. També tenim, que suposo que tot és correcte, lo de la declaració institucional. Llavors, tots els grups de l'Ajuntament s'estan d'acord amb aquesta declaració institucional pel Dia de la Dona, que diu el següent. És el de l'Institut Balear de la Dona. El 8 de març, la comunitat internacional commemora el Dia Internacional de la Dona. És el dia en què es reconeix a la dona la lluita per la defensa dels seus drets mitjançant el llarg camí cap a la igualtat i la seva contribució al progrés, a la pau i al desenvolupament. Les Nacions Unides començaren a celebrar el Dia Internacional de la Dona el 8 de març de 1975 i de llavors ençà aquesta commemoració ha assolit una dimensió global promoguda pel Moviment Internacional de les Dones i pels compromisos polítics en matèria d'igualtat de gènere i de manera especial gràcies a les 4 conferències mundials sobre les dones.
Des d'una perspectiva temporal, podem identificar avanços en les condicions laborals, en els drets jurídics, en l'assoliment de càrrecs de responsabilitat en tots els àmbits, en el compromís de treballar contra les formes de discriminació i de violència cap a les dones i en la defensa dels seus drets inalienables. La mateixa perspectiva també ens permet reflexionar sobre les dificultats que encara trobem en el camí cap a la igualtat. Es manté la bretxa salarial entre dones i homes pel mateix treball. Quasi 2 de cada 3 persones adultes analfabetes són dones, només el 19% dels escons legislatius són ocupats per dones, la feminització de la pobresa, la desigualtat en l'accés de les dones a l'educació, la capacitat, la ciència i la tecnologia, l'impacte de la violència masclista, etc. Des de l'Institut Balear de la Dona volem estimular, en aquest cas nosaltres apoyant aquesta declaració, volem estimular el compromís en la proclamació i defensa dels principis d'igualtat de tracte i d'oportunitats en el conjunt de les activitats dels poders públics, perquè la societat no pot desaprofitar la meitat d'aquest potencial. Necessita la contribució i el talent de tothom, homes i dones. Per tot això manifestem que reafirmarem el compromís polític en la defensa dels principis d'igualtat de tracte i d'oportunitats entre dones i homes en el conjunt de les activitats que dugui a terme aquesta corporació, que incorporarem l'estratègia de la perspectiva de gènere a la pràctica de totes les intervencions públiques, no només com a manera de corregir les desigualtats i les discriminacions que es detecti, sinó com a millora del funcionament i de l'eficàcia d'aquestes polítiques. Que promourem un pla d'igualtat amb objectius, actuacions i mesures per a la posada en marxa i l'execució de polítiques d'igualtat d'oportunitats entre dones i homes, i aquesta planificació de preveure, en la mesura que sigui possible, recursos suficients per a la implementació del pla. Que ens comprometem per un planeta 50-50 al 2030. Fem el pas per la igualtat de gènere, l'apoderament i els drets humans de les dones. I això és el tema que es va dur a terme a l'any de l'ONU, a la ONU, pel tema de les dones. Ara sí que ja entrem en el que és pròpiament plenari i tenim el primer punt, que és la lectura de l'esborrall de l'acte de la sessió anterior. Es pot donar per aprovada? I no, aprovada. Segon, correspondència i disposicions oficials. Senyora secretària. Resolución de la alcaldía por la que evoca la competencia de contratación de un expediente municipal, sentencia por la que se desestima el recurso presentado por ESPLA en un expediente de restablecimiento de la legalidad urbanística, expediente 2717 de transferencia de créditos y aplicaciones de gastos del mismo grupo y programa, transferencia de créditos del mismo grupo, expediente 21-2015, expediente 24-2015 de modificación de crédito para el cierre del presupuesto, expediente 22-2015 de ampliación de crédito por mayores ingresos para el servicio de recaudación, expediente 23-2015 de mayores ingresos por recursos afectados a la concesión de residencia y centro de ramal, liquidación del presupuesto de 2015. Gràcies. Ara passem al punt número 3, que és la modificació de l'ordenança fiscal reguladora de la taxa per l'entrada de vehicles a través de voreres, reserves de via pública per l'aparcament, càrrega i descàrrega de mercaderia. Senyor Pons. Gràcies, senyora Balasa. Vist que l'apartat quart de la tarifa quarta d'aquesta ordenança publicada en el BOI de data de 19 de març del 2013 es preveu una tarifa en el cas de primera autorització d'autorització d'espais o prohibició d'estacionaments de les vies o terrenys d'ús públic per a principi o final de parades de taxis, que té caràcter personal i intransferible per a cada vehicle, i atès que es considera que aquesta tarifa es refereix només a la primera autorització d'autorització de l'espai públic per a persona i vehicle, es fa necessari modificar la redacció d'aquest apartat per evitar confusions. Així mateix, es considera convenient establir una tarifa per les sol·licituds de canvi de vehicle d'un mateix titular de llicència d'autotaxi, així com de canvi de titular de llicència i d'alta de persones assalariades, ja que són tasques administratives que suposen un cost per l'Ajuntament. Finalment,
de la revisió general de l'ordenança s'ha detectat que la redacció de l'article 6 en relació amb l'obligació de pagament i de l'article 8 no eren adequats, per la qual cosa es procedeix a modificar-los. D'altra banda, s'incorporen en aquesta ordenança dues tarifes que es trobaven regulades en l'ordenança fiscal de tassa per expedició de documents, però que tenen més relació amb l'ordenança d'entrada de vehicles, reserva de via pública per aparcament, càrrega i descàrrega de mercaderies de qualsevol classe, que són les següents: plaques de gual permanent i autorització i col·locació de pilones per limitació d'estacionaments. Per tot l'anterior, previ informe favorable de l'intervenció municipal i de secretaria, al ple de la corporació se proposa l'adopció del següent acord. Primer, modificar l'apartat quart de la tarifa quarta de l'article 3 de l'ordenança fiscal reguladora de la tassa 2.15 per entrada de vehicles a través de les voreres, reserves de via pública per aparcament, càrrega i descàrrega de mercaderies de qualsevol classe que queda redactada com segueix. Tarifa quarta. Hi ha tota una primera part que és exactament igual així com estava fins ara, i allà on se canvia, que és l'apartat quart, allà on diu atorgament de llicències d'autotaxis. Primera autorització, concessió de llicències de nova creació, 340 euros. Per canvi de vehicle o canvi de persona titular d'una llicència d'autotaxi, 62 euros. I per autorització de persones assalariades d'un autotaxi, 8 euros. També afegir, com han dit, a l'ordenança esmentada, una nova tarifa a l'article 3 en la redacció següent. Tarifa cinquena. Sol·licitud de plaques de gual permanent, 35 euros. Segon, autorització i col·locació de pilones per a limitació d'estacionaments. Per l'autorització amb independència del nombre de pilones, 25 euros. I per col·locació o reposició de cada pilona, 42 euros. I després, tercer, modificar l'article 6 de l'ordenança relacionat amb l'obligació de pagament de la meritació i l'ingrés de la taxa, que quedarà redactat com segueix. Article 6. Meritació i ingrés. La meritació de la taxa reguladora amb aquesta ordenança es produeix a. Si es tracta de concessions de nous aprofitaments de la via pública en el moment de sol·licitar la llicència corresponent o bé en el moment que s'inici l'aprofitament especial. B. Si es tracta de concessions d'aprofitament autoritzats i prorrogats el dia primer de cada any natural. 2. El pagament de la taxa s'ha d'efectuar a. Si es tracta de concessions de nous aprofitaments que requereixen sol·licitud mitjançant autoliquidació. En el cas que no sigui necessari presentar sol·licitud, s'emetrà la liquidació tributària corresponent. I després, eliminar de l'article 8 de l'ordenança esmentada, quart, i cinquè, eliminar els apartats següents de l'article de l'ordenança fiscal 2.4 reguladora de la taxa per expedició de documents administratius, que són les que han llegit abans, que com han dit passaven en aquesta altra ordenança i surten de la expedició de l'ordenança fiscal reguladora de la taxa per expedició de documents administratius i remunerar la resta dels apartats de l'article. Moltes gràcies, senyora Valdesa. Alguna intervenció? Podem passar a votació. Vots a favor? Unanimitat. Seguim el següent punt de l'ordre del dia, que és la modificació de les condicions de treball dels membres de la policia local, 2 turns, i adequació del complement específic. Senyor Pons. Gràcies, senyora Valdesa. Bé, després de 3 anys s'ha pogut constatar un increment substancial en el nombre de torns nocturns que cada membre de la policia local realitza durant l'any per atendre les necessitats del servei i garantir en termes raonables la seguretat ciutadana, tant en el centre urbà com en les diverses urbanitzacions del terme municipal de l'O, en què hi ha un nombre raonable de residents durant tot l'any. Per la qual cosa és ben necessari procedir a la regularització de dita situació i, en conseqüència, actualitzar el nombre mínim de torns nocturns que els membres de la policia local de Baior en servei actiu haurien de realitzar cada any, adequant a les necessitats actuals del servei. Se disposa que el cap de policia local s'emeti un informe sobre l'increment produït en aquests darrers anys, després que es convoqui els representants sindicals per tractar i negociar l'increment dels torns de nit per any i per membre de la policia local,
I tercer, que per serveis jurídics s'emet informe sobre la modificació de les condicions de treball dels membres de la policia local amb motiu de l'increment dels torns i que per intervenció també s'emet informe sobre l'increment que pot comportar dita modificació en el complement específic. En data 18 del 2 del 2016, el cap de la policia local emeteix un informe allà on, entre altres coses, explica que el quadrant aprovat implica un torn allà on se fa 2 nits cada cicle de treball. Això representa amb el còmput anual una mitja d'uns 65 a 67 nits per agent en roda general. Aquesta disfunció provoca que amb els quadrats definitius que surten cada mes se tingui que redistribuir els agents de torn modificant les rotacions, pujant agents de torns de vespre a les torns de matí i capvespre per no sobrepassar inicialment les 75 nits negociades i que en posterioritat se van ampliar fins a 50. Que tal modificació del quadrant per salvar les nits màximes a fer feina provoca una desatenció amb els torns de vespre, els reduïts efectius que venen treballant amb aquest torns. A la vista d'això, per part de la jefatura de policia se subscriu i s'entén que se considera una mesura efectiva per evitar trastocar mensualment el quadrant la possibilitat de que se facin 60 torns anuals. Arrel d'això se proposa, com he dit abans, incrementar en 25 torns nocturns abans de les 10 del vespre fins a les 6 del matí, és a dir, que es passarà de 35 torns nocturns anuals obligatoris convinguts fins ara a 60 torns anuals obligatoris. Això, lògicament, també conllevarà un increment els torns de nits aquests durà un increment de la modificació del complement específic en la part de condició de nocturnitat, que passarà a ser de 672 en 54, que era a fetge d'avui, actualitzat a 2006, perquè quan se va fer la darrera mesa aquesta o el darrer conveni col·lectiu, el preu que se va fixar era 599,90, prop dels increments que hi ha hagut durant els anys aquests, increments en segons quins moments o de creixement en segons quins moments, però bueno, l'any 2016 l'increment que el preu real són 672,54 i ara passaria, com he dit abans, a 1.383,50. En conseqüència, el complement específic s'incrementa en 710,97 euros. Això se va negociar a mesa comuna amb els sindicats, es va aprovar per unanimitat de tots els components de la mesa, la modificació dels torns, l'increment dels torns i l'increment del preu a procedir a partir que això s'aprovi. És a dir, això és el primer punt. El primer punt és aprovar la modificació de les condicions de treball dels membres de la policia local de l'Ajuntament de l'Ou, consistent en, repeteix, incrementar 25 torns nocturns, tal que passa de 35 torns a 60, modificació dels complements específics, i després, tercer, derogar tots aquells acords i pactes anteriors que contravinguin l'anterior punt, primer i segon del present acord, quart, sometre el present acord d'informació pública per un termini de 15 dies mitjançant anuncis al butlletí oficial de Castella i Balears. Durant aquest termini, els interessats podran examinar l'expedient i presentar les al·legacions i reclamacions que estimin oportunes. Descorregut dit termini, si no s'ha presentat al·legacions, s'entendrà a la data definitiu aquest acord d'aprovació inicial. I cinquè, inserir el present acord en el portal de transparència de la seu electrònica municipal. Moltes gràcies, senyora Balasa. Alguna intervenció? Sí. Senyor Pons? Sí, molt breument, senzillament per manifestar de part del grup municipal de Junts per l'O la nostra alegria per haver arribat en aquest acord. Sabem que és un acord amb un col·lectiu que històricament ha anat fent unes demandes en aquest sentit i estem contents que finalment s'hagi arribat en aquest acord, que tothom hi hagi vingut bé i que això redundarà en benefici de tot el municipi perquè, com comentàvem l'altre dia en comissió, durant tot l'any hi haurà la
la mateixa garantia de seguretat durant les nits. Gràcies. Si no hi ha més intervencions, no. Podem passar a votar. Entenc que queda votat, s'aprova per unanimitat. I després el següent punt d'ordre del dia és la moció presenta el grup municipal Partit Popular relativa als ingressos generals davant la possible aprovació de l'impost turístic per part del govern de les Illes Balears. Senyor Marquès. Gràcies, senyora Valdesa. Bon vespre, bona nit a tots. El resultat de les eleccions autonòmiques del passat 24 de maig no només ha suposat la configuració d'un nou govern per la nostra comunitat autònoma, sinó que també, a més, i com resulta inevitable, l'aplicació de noves polítiques en la gestió dels nostres interessos, com una realitat que es va configurant a mesura que el Parlament i el nou executiu van prenent decisions. En aquest procés de presa de decisions, el nou govern ha iniciat els tràmits per tornar a instaurar l'impost turístic, també coneguda com a ecotassa, amb el greuge que no ha tingut en compte el sector afectat i amb un notori enfrontament entre els membres del propi govern que podem constatar dia a dia. És públic el posicionament del Partit Popular contrari a l'aprovació de noves figures fiscals i més encara si graven la principal indústria de la nostra economia, que no és altra que el turisme. Per tant, i abans de res, volem deixar clar la nostra postura en contra d'aquesta figura impositiva, tal com es va dir en etapes anteriors. A la vista de resultats només perjudicials per un sector estratègic tan rellevant de la nostra comunitat com és el turisme. En qualsevol cas, i analitzats els esdeveniments, sembla inevitable l'aprovació en breu d'aquesta taxa turística per un govern que no escolta i pretén en pocs mesos repetir els fracassos del passat i resten encara pendents qüestions tan rellevants i que s'estan tractant aquests dies com la definició del fet imposable, imports, els progrés de cobrament i així etc. Hem hagut de veure com a la premsa britànica, entre d'altres, principal mercat emissor de turistes a Menorca, s'ha fet ressò d'aquest nou impost, que incrementarà els costs del servei durant les vacances. Els diaris Mirror, Daily Mail o The Guardian expliquen, entre altres coses, que milions de turistes britànics es veuran colpejats per un nou impost ecològic, un clar missatge negatiu cap als potencials turistes de Balears i de la nostra illa. Totes aquestes notícies juguen en contra de la recuperació econòmica i de la imatge realitzades els darrers anys. L'actual govern balear i la poca visió i sensibilitat estan perjudicant de nou la nostra imatge fora de les nostres illes. També s'ha fet públic que les intencions de l'actual govern són d'incloure els residents balears en el pagament de la taxa turística. En declaracions del senyor Vidal Barceló, tots els residents pagaran la taxa si viatgen entre les nostres illes. Aquesta mesura posa de manifest la poca sensibilitat real d'aquest govern, sobretot amb les illes menors, com és Menorca. Els actuals governants de les Illes Balears pretenen posar encara més barreres als desplaçaments dels ciutadans d'aquesta comunitat autònoma i penalitzar encara més les dificultats que patim per anar al metge, a fer feina a Mallorca o senzillament a visitar familiars i amics que es puguin tenir a la resta d'illes. Cosa perfectament normal a altres comunitats autònomes, però que en aquesta sembla que es vol penalitzar encara més. Unes altres declaracions fetes també per el senyor Marc Pons indicant que la mesura respon a la necessitat d'aplicació de la legislació a tots per igual i que la pagaran tots els ciutadans de Balears que hagin de pernoctar un hotel. No s'aguanta per enlloc. La majoria de viatges entre elles responen a viatges de feina, malaltia i qüestions familiars, com he dit abans. I precisament la discriminació que patim és que no ho podem fer amb les condicions que ho fan altres ciutadans de la resta de comunitats autònomes. Per la qual cosa, la llei preveu alguns mecanismes, com és el descompte de resident o fórmules perquè els ciutadans de Balears puguin ser tractats de manera justa. D'igual manera, encara que els viatges siguin per plaer, els ciutadans d'aquesta comunitat amb els seus impostos ja han pagat les infraestructures i serveis públics dels quals faran ús. Per la qual cosa, tampoc, en aquest cas, els ciutadans de les Illes Balears han de ser els hostatges pagadors de les polítiques recaptadores d'aquest govern. Per altra banda,
veiem que els possibles beneficiaris d'aquests ingressos van avançant la seva intenció de reclamar la part que en el seu entendre els correspon, com és el cas de l'Ajuntament de Palma, Calvià, Manacor o els Consells Insulars d'Eivissa i Mallorca, que ja han reclamat el 20% i el 74% respectivament de tots els diners que seran recaptats amb aquest nou impost. En resum, és un impost que resta competitivitat de destí, sobretot a l'oferta complementària, repercuteix a les estances llargues de famílies, són més costos i més despesa. També cal recordar que l'ecotaxa ja es va implantar a les Illes Balears i va supondre perdre 1 milió de turistes. Menorca, com és habitual, seria l'illa més perjudicada per l'impost. A més, l'ecotaxa és injusta perquè deixa exempts de pagar de l'impost un 40% dels turistes que ens visiten, per exemple, els iates o els lloguers turístics particulars. No podem oblidar que el 84% del PIB de Menorca prové del sector turístic. Aquest és el nostre model productiu. L'ecotaxa l'haurà d'assumir només una part del teixit productiu, per no dir que no sabem quin serà el repartiment de la recaptació de l'ecotaxa per illes. Tampoc a què es dedicarà. Recordar que no hi ha acord amb el sector, ni tampoc polític. El mateix partit polític Podemos ha denunciat que l'impost era un frau als ciutadans i són diaris les notícies amb les desavinences amb el govern per aquest tema. I el més greu, el govern ha inclòs una partida de 50 milions en el pressupost del 2016 per l'ecotaxa, que podrien anar destinats a despesa corrent, un fet que ens provoca malsons o records del passat amb la pèssima gestió financera dels darrers pactes de progrés. Per tant, i és més greu, aquest impost no revertirà en benefici del turisme, ni del medi ambient, ni dels ciutadans de les Illes Balears. Segurament anirà a despesa corrent, com ha passat altres vegades. Per aquest motiu proposam aquesta proposta d'acord. Primer, sol·licitar al govern balear la participació del municipi de l'Aló com a beneficiari d'una part dels ingressos generats sense aprovació de l'ecotaxa o impost turístic. Segon, que l'impost comenci a cobrar-se a gener de 2017 i no a partir de juny de 2016 perquè l'haurà d'assumir-se l'empresari i això redondarà en detriment d'inversions per modernitzar la planta hotelera o en la reducció de la contractació de personal. Tercer, que l'impost sigui 100% finalista i es dediqui a les millores de les zones turístiques i medi ambient i que en cap cas pugui ser destinat a despesa corrent. Quart, que no es cobri l'impost en temporada baixa, no podem estar demanant a Madrid que es baixin taxes aeroportuàries i que a la vegada es cobri un impost de turistes que venen els mesos d'hivern. I quint, que els residents de les Illes Balears siguin exclosos del pagament de taxa turística en els seus desplaçaments i pernoctacions dins la nostra comunitat autònoma, assegurant que qualsevol ciutadà que es desplaci per motius de salut a Palma sigui bonificat al 100% juntament amb els seus acompanyants. Moltes gràcies, senyora Valdesa. Alguna intervenció? Sí. Senyor Pons? Sí, gràcies. Evidentment que pensant que aquest impost ha de revertir damunt el que fa referència en el medi ambient i a les zones turístiques de les Illes Balears i com no pot ser d'altra manera el nostre municipi ha de quedar inclòs dins aquest repartiment. Però una volta examinada tota l'exposició de motius que ens acaba de llegir el senyor Marquès i la proposta d'acord, nosaltres lament dir que donaríem suport únicament si la proposta d'acord fos llevant l'exposició de motius i deixant només el primer punt de la proposta d'acord que ens ha esmentat. Amb els altres ho podríem discutir, però no hi tindríem d'acord. Gràcies. Senyor Marquès? Moltes gràcies, senyora Valdesa. Entenem que vulguin votar a favor del primer punt i nosaltres els agraïm, però crec que la resta de punts i la resta del comentari no està tan malament o no va tant en contra del propi govern. Podem anar punt per punt si vostè està d'acord o si ho vol veure. Crec que tots
podem estar d'acord en que els residents de Illes Balears siguin exclosos dels pagaments de taxa turística en els desplaçaments i pernoctacions dins la nostra comunitat autònoma. O no ser així, crec que tots hauríem d'estar d'acord a assegurar que qualsevol ciutadà de l'O que es desplaci a Palma per motius de salut, per exemple, tant ell com els seus acompanyants, no paguin aquest impost. Crec que és una cosa coherent que podrien arribar a votar a favor. Igualment, volia destacar un parell de coses més. Tornar a insistir en la injustícia de l'impost, sobretot per dues raons. Primer, perquè, com ja he dit, els propis marroquins l'hauran de pagar, i segon, perquè el 40% dels turistes que venen a Menorca quedaran fora, perquè o venen a través dels seus propis iates o s'allotgen en cases turístiques que no estan regulades amb aquest impost. Un 40% dels turistes que venen a Menorca no el pagaran i en canvi tots els menorquins, tots els alaurencs l'hauran de pagar si anem, encara que estiguem malalts, a Palma. Crec que no té cap sentit. Després, també destacar que crec que hi ha hagut una falta de planificació en l'elaboració d'aquest impost. El problema de fons és que no tenen clar cap a on anirà tots els doblers que treguin d'aquest impost, on anirà destinat. I l'exemple el tenim dia a dia amb els diaris i amb les notícies. Ahir mateix, abans d'ahir, dimarts, a la comissió del Parlament on s'està discutint aquest cas, hi va haver una imatge curiosa, és que Podemos, que crec que vostès també hi estan incloïts, o hi ha una part de Podemos dins el Parlament, va votar en contra de la seva pròpia esmena. Ho torno a repetir per si no queda suficientment clar. Podemos havia presentat una sèrie d'esmenes a la taxa, o l'impost turístic, com li vulguin dir, i per aquest rifirrafe que tenen dins el propi govern, va votar en contra de les seves pròpies esmenes per no carregar-se-les i que ja en el text definitiu no se pogués aprovar en el Parlament. Hi ha coses que no tenen cap sentit i que evidencien una falta de consens, tant una falta de consens amb el sector implicat, com és el sector turístic, que és un sector bàsic per Menorca i per tot Balears, com una falta de consens també polític, no només amb partits que poden estar més allunyats de l'actual govern d'esquerres, com per ser el Partit Popular, sinó que hi ha una falta de consens dins el propi govern cap a on aniran destinats aquests doblers i per suposat en Podemos. Jo crec que ara sí poden repensar aquesta votació i votar punt per punt la proposta d'acord que han presentat. Gràcies, senyora Valdesa. Senyor Pons? Sí, gràcies. Bueno, unes coses una mica clares. M'aixarra vostè de Podemos. Podemos, a hores d'ara, que tinguem constància en altres, no forma part de Junts per l'O, entre altres coses perquè Podemos a l'O no existeix, i en el moment en què van fer l'agrupació d'electors s'hi van sumar a altres partits, però Podemos no existeix. Per altra banda, tampoc és funció nostra defensar o deixar de defensar el que discuteixen en el Parlament. Nosaltres anàvem a defensar la nostra postura en aquesta moció, que ja li he repetit que tota l'exposició de motius no podem venir d'acord amb la manera que està redactat i la manera que està explicat. I per altra banda, vostè m'aixarra que anem punt per punt i m'aixarra que els residents a les Illes Balears siguin exclosos del pagament, especialment per temes de salut, m'explicava vostè. Això, a l'avantprojecte de llei, està en el punt de l'article 5.d. Queda explicitat en aquest punt. Article 5, apartat D. Per exemple, en el punt tercer, que vostè diu que l'impost sigui 100% finalista i es dediqui, i de l'article 19.3 s'explicita que aquest impost serà finalista i a més se diuen tota la sèrie de destinacions que tindrà la recaptació d'aquest impost. Per tant, que l'impost comenci a cobrar-se al gener del 2017 i no al juny del 2016 és una cosa que no pertoca a l'Ajuntament dir o no, perquè això és una qüestió del govern, i que no es cobri en temporada baixa tampoc no tenim massa motiu. Per tant, insisteix,
vindrien d'acord amb aprovar aquesta moció si quedés únicament el primer punt de la proposta d'acord que vostès plantegen. Gràcies. Senyor Marquès. Moltes gràcies, senyora Valdesa. Gràcies per la declaració sobre Podemos, que és que a vegades no mos queda molt clar, perquè és bon veient que l'Ajuntament demana una sèrie de mesures i Junts per lo vota en contra, després veiem com aquest grup polític després fa campanya per lo que estava demanant l'equip del govern actual, amb la qual deixen que li digui que com a mínim sorprèn. Però bueno, tornant a l'impost turístic i a l'ecotaxa, no sé si l'he informat molt bé, que l'impost sigui finalista, l'impost pot ser finalista, però després si el destinem a despesa corrent com ha passat en el passat, és el que nosaltres demanem que no es faci, que no torni a passar. Ja hem tingut exemples en el passat i desgraciadament l'hem tingut a l'O amb dues inversions claus per al futur de l'O, que una inversió que era finalista, pues la despesa desgraciadament va acabar destinada a despesa corrent per pagar sous, no? I no volem que això torni a passar. Gràcies. I en aquest sentit, pues, si vostès no reconeixen que hi ha un debat dins el propi govern que surt cada dia per als mitjans de comunicació a on té d'estar destinat l'impost, és que vostès no llegeixen el diari o no s'informen. Sincerament, estan allunyats o tancats entre els mateixos. Tornant a la moció, els torno a demanar que votin punt per punt i que votin a favor dels interessos de l'O, sobretot en el primer punt, i no facin com altres vegades que van votar en contra. Gràcies. I doncs així ja entenc que tenim que passar a votació. Bé, jo el que tinc que manifestar és que la moció diu ben clar que aquest any ja els doblers que s'han previst que se recaudaran per l'ecotaxa ja estan en el pressupost i s'han destinat a despesa corrent. Vull dir que de finalista és poc. I que considerant que l'O tenim, segons el Pla General, 11.988 places turístiques, a 153 dies, que serien de temporada de 1 de juny a 31 d'octubre, ens correspondria aproximadament uns 3.500.000 euros. Per tant, crec que és despreciar i no defensar els interessos dels salobrencs. El que tenim davant de la taula és un avantprojecte, ja dic que estan discutint tot el temps i ja veurem com quedarà. Però en principi el que hi ha ara és que el que tenim a l'OM són 3.500.000 euros aproximadament que correspondrien, segons Ecotasa, se recaptarien dins del nostre municipi. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? I ara ja, no hi haguent més assumptes a tractar, s'aixeca la sessió. Moltes gràcies.